Aprenem les professions 3. Discjòquei. Treballa a les discoteques i també a les diferents festes on els contracten. Són els encarregats de posar la música. Les seues eines de treball són els cascs, els discs i la taula de música. Músic o música. Són els que toquen en les bandes de música de diferents tipus: rock, soul, punk. També poden tocar en solitari. O en bandes de música. S'encarreguen de tocar instruments. Els principals que podem veure són la viola, el saxofó, la percussió, el piano, el violí, la flauta i les partitures. I també el teclat, els bongos, la taula, els altaveus, la guitarra, el micro i els plats i la pandereta. Actor o actriu. Regisseur. Actuen en pel·lícules o també en sèries de televisió. Interpreten també els personatges que veiem en el cinema o en el teatre. Escriptor o escriptora. Han hagut escriptors i escriptores molt importants al llarg de la història, com per exemple Isabel de Villena o Joanot Martorell. Són els encarregats d'escriure llibres de diferents temàtiques. Acròbata. Els acròbates fan diferents números, com per exemple tirar malabars o botar dins d'aros. També treballen als circs, que tant ens agraden a tots i a totes. Fan tombarelles que moltes voltes resulten impossibles. Director, directora de cine. Treballen als platós, bé de televisió o bé de cine. Els directors són els encarregats de dirigir, en concret els de cine, les pel·lícules, i utilitzen sempre com a eines una càmera de vídeo i una plaqueta. Professor, professora d'hípica. Treballen als centres d'hípica, ensenyant als xiquets, a les xiquetes o als adults a muntar en cavall i que puguen passar molts obstacles. Cuiden també els cavalls, els netegen. A les hípiques podem trobar pals d'obstacles llargs i menuts, parets més llargs d'obstacles i també els trofeus per entregar. Fotògraf, fotògrafa.
Són els encarregats de fer fotos, o bé a xiquets, o bé en bodes, o també altres esdeveniments en el qual es contracten. La seva eina de treball és la càmera de fotos. Atleta. Són esportistes de diferents especialitats, com per exemple la pèrtiga o la jabalina. S'exerciten en el gimnàs preparant-se per a les competicions a les quals assistixen. Són esportistes de múltiples disciplines. En el gimnàs tenen aros, escales, marcadors, masses, cordes, pilotes, jabalines, de tot per a entrenar. Ara que ja els coneixes a tots, anem a jugar. Preguntes. Qui pot córrer, botar o llançar martells? Els atletes, els directors de cine o els fotògrafs? Molt bé, els atletes. Qui escriu llibres? Els fotògrafs, els escriptors o els directors de cinema? Molt bé, els escriptors o escriptores. I qui fa les fotos a una boda? Els fotògrafs, els professors d'hípica o els directors de cinema? Molt bé, el fotògraf o la fotògrafa. Qui toca el violí? Els escriptors, els músics o els acròbates? Els músics, superbé! I qui treballa a un circ? Un professor d'hípica, un acròbata o un músic? Els acròbates, perfecte! I ara un altre tipus de pregunta. Qui actua als escenaris? Molt bé, els actors i les actrius, perfecte! I mirem, qui mana en les pel·lícules? A veure qui pot ser... Els directors o directores, molt bé! I qui toca en una banda? Molt bé, els músics i les músiques. I qui és el que toca i posa discos a les discoteques? A veure... Els discjòqueis, perfecte! Canviem de terç, a on treballa? A on treballa un fotògraf? Pensem... I mirem. A les bodes i a altres esdeveniments on es criden. I a on treballa un mestre de cavalls? Com començava? Com era? Molt bé, al centre d'hípica. I els directors de cine treballaven en què eren?
Molt bé, en els platós, molt bé. I els atletes a on entrenaven? Vinga, que al col·le en teniu. En el gimnàs, perfecte. I per últim, les eines de qui són? Una viola, un saxofó, la percussió, els instruments, el piano, les partitures. Pertanyen a... Els músics, perfecte! I els cascs, els discs i la taula de música? Els discjòqueis, molt bé, molt bé. I els trofeus, els pals d'obstacles llargs, els xicotets o les parets i els llacs? Al mestre d'hípica, perfecte! I els aros, escales, marcadors, les masses, cordes, pilotes i xavalina? En aquestes eines qui entrenen? Perfecte, els atletes! Genial! I per últim, la càmera de vídeo i la plaqueta pertanyien als... als directors de cine. Molt bé i fins a la propera!